Avui l'UGT de Catalunya ha lliurat en el Parlament un escrit en relació a l'acord de, de, de legislatura entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió pel que fa a treballadors públics de la Generalitat. En aquest acord, que es va subscriure ara tot just fa dos anys, aquesta setmana ha complert dos anys, eh, s'establien, entre altres aspectes, primer, la transitorietat, la temporalitat de, de, mesures de retallada, com era el fons d'acció social, les aportacions a pla de pensions i la retirada del complement de productivitat, i aquestes mesures eh, es tenia que pautar a la fi. Eh? Estem a 2015, encara hem vist que aquest any a pressupost han anat incorporades i el que reclamem en el govern és el compromís polític i per escrit i clar, de finalització d'aquestes mesures, repeteixo, que es van establir a l'any 2011 de manera temporal. Un segon aspecte que reclamem i que en aquest acord de legislatura es contemplava era el que nosaltres sempre hem anomenat com a administració VIP. Establiment d'unes taules salarials per personal directiu del sector públic de la Generalitat, Uh, finalització de, de despeses, de, de retribucions per participació en òrgans de de representació, etcètera, etcètera, etcètera. Són mesures que la UGT des del 2011 ha estat reclamant, un salari màxim, etcètera. Nosaltres no tenim coneixement que en això s'hagi avançat i estem reclamant al govern que ens informi què s'ha fet i exigir que es faci aquestes limitacions d'administració VIP i en tercer lloc hem reclamat una, un apartat que hi havia que referia a dos, tres dies per conciliació de la vida laboral i familiar. Això cap ni un. Estem exigint que l'acord es compleixi. Entenem que els acords estan per complir-se, perquè si no, pel que estan és per enganyar. I eh, volem que no sigui així, per això reclamem, ara que ja sabem que la fi d'aquesta legislatura serà a finals del mes de setembre pròxim, reclamem que en aquests mesos que resten que aquest acord es compleixi en aquests aspectes d'una manera clara i que es porti a terme.